La Conselleria d'Economia Sostenible, a través de l'IBACE, convoca les ajudes de 2023 per a la millora d'àrees industrials, amb un pressupost de 40 milions d'euros. La convocatòria de subvencions estableix 3 línies d'actuació. Una per a localitats en risc de despoblació, dotada amb 2 milions d'euros. Una altra per a la resta de municipis de la Comunitat Valenciana amb un pressupost de 28 milions d'euros. I una nova línia específica dirigida a les àrees industrials que tinguen constituïda vàlidament mitjançant acord plenari una entitat de gestió i modernització EGM a data de 31 de desembre de 2022. Cal dir que els polígons que compten amb una EGM podran optar a subvencions de fins a 1 milió d'euros. El termini per a presentar les sol·licituds finalitza el pròxim 9 de febrer de 2023. Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.